Hola, benvinguts i benvingudes al curs de Valencià Preparat. Soc Nela Quiró i en aquest vídeo tractarem els pronoms febles, el complement directe. Abans, però, vull indicar-vos que aquest tema està format per 6 vídeos, aquest mateix que correspon al tercer, el complement directe, però que al canal podeu trobar els altres que corresponen a tota aquesta sèrie de vídeos dels pronoms febles. El primer, la col·locació, el segon, l'indirecte, aquest mateix, el directe, el quart, l'atribut, el cinquè, que aglutina el circumstancial i preposicional, i sisè i últim, la combinació dels pronoms febles. Tanmateix, us els deixaré enllaçats en la caixeta d'informació perquè els pugueu visualitzar en cas que ho necessiteu, d'acord? Bé, doncs, comencem. Els objectius de la unitat són saber què és el complement directe i com detectar-lo, saber quines funcions té i conèixer les substitucions pronominals. Abans d'endinsar-nos en el complement directe, m'agradaria diferenciar els verbs transitius i intransitius que en realitat també els vam veure en el vídeo anterior del complement indirecte, però com és un concepte o són conceptes importants, us els recorde. La diferència que hi havia entre verbs transitius i intransitius és que els transitius no accepten la preposició a darrere del verb i es relacionen amb el complement directe, com podem observar en l'exemple següent. Hem de conscienciar la població de l'escalfament global. Conscienciar, com és un verb transitiu, no diem conscienciar a la població perquè no accepta la preposició a darrere i es relaciona amb el complement directe, que seria la població. I els verbs intransitius, per contra, són aquells que sí que accepten la preposició a darrere dels verbs, com per exemple, telefona a Pau i pregunta-li quan vindrà a dinar. Telefona és un verb transitiu, per tant podem dir telefona a Pau i va relacionat amb els complements indirectes, que en aquest cas seria a Pau. El complement directe es divideix entre definit, indefinit i neutre. Per tal d'identificar si és definit, indefinit o neutre, què haurem de fer? Haurem de buscar el verb, veure darrere per quina partícula està introduïda. Per exemple, serà complement directe definit si darrere del verb trobem l'article, un demostratiu o un nom propi. Si trobem alguna d'aquestes partícules, la substitució pronominal serà per el, la, els i les, com podem observar en la taula. El, la, els i les es mantindran invariables si el verb comença per consonant. No ho faran si el verb comença per vocal perquè caldrà apostrofar quan siga necessari. Quan el verb acaba per vocal, exactament igual, i quan acaba per consonant, col·locarem sempre el guionet. Vegem uns exemples. Per exemple, quan està determinat per l'article, veieu, he vist. Mireu que hi ha darrere, com és un article, això significa que és el complement directe. He vist les teues companyes aquest matí. Com havíem dit que se substituïa per el, la, els i les, el que fem és substituir-ho. Les he vistes aquest matí. Què observem amb la substitució pronominal aquesta que acabem de fer? Que vist és un participi i els participis tenen gènere i nombre, és a dir, que vist, el participi del verb veure és vist, vista, vistos, vistes. I com té gènere i nombre, el que hem de fer és fer la concordança amb el complement directe. I com companyes és femení plural, per tant haurem de dir vistes. Així mateix, amb el demostratiu, he vist aquestes xiques que estudien amb tu aquest matí. Detectem que darrere de vist tenim aquestes. Aquestes seria pertany a un complement directe determinat i la substitució pronominal seria per el, la, els i les. Per tant, faríem la mateixa substitució pronominal que amb l'oració anterior. Les he vistes aquest matí. I haurem de concordar en gènere i nombre amb veure, que és vist, el participi, i per tant seria vistes. I per últim, un nom propi. He vist Joan aquest matí. He vist Joan aquest matí. Joan, com és un nom propi, és un complement directe determinat i el substituïm per el, la, els i les. És un masculí singular, per tant l'he vist aquest matí. En aquest cas, com és masculí singular, vist, que seria el participi, es mantindria invariable. Serà un complement directe indefinit quan no està determinat o va introduït per un article indefinit, un numeral o un quantitatiu. Què significa que no està determinat? Significa que entre el verb i el complement no trobarem ni un indefinit,
ni un numeral, ni un quantitatiu, ni un article, ni un nom propi, d'acord? No hi hauria absolutament res. Això és el que anomenem que no està determinat. En aquests casos, quan és un complement directe indefinit, l'haurem de substituir pel pronom feble en amb les seues variants. Si acaba en consonant o vocal o comença en consonant o vocal, veurem que pren una escriptura diferent que caldrà recordar. Vegem-ne altres exemples. Veieu, així, entre tens i farina és el que comentàvem que no està determinat per cap partícula, no? Tens farina, entre tens i farina no hi ha ni un article, ni un demostratiu, ni un numeral, d'acord? Això és el que em referia en que no estava determinat. Per tant, farina seria un complement directe indeterminat i el substituiríem pel pronom feble en. Per tant, tens farina, en tens. He comprat unes llibretes. He comprat, així passaria exactament igual. Veieu, comprat seria un participi, per tant, com som llibretes, hauríem de concordar en gènere i nombre. Aquesta oració té dues particularitats. La primera l'acabem d'explicar, que seria la concordança amb el participi, i la segona seria unes llibretes. Què passa? Que així, unes caldria tornar a repetir. És a dir, que en el complement directe indeterminat, quan aparega un numeral o un quantitatiu, caldrà repetir-lo. Per tant, és n'he comprades unes, caldrà repetir unes. Si foren dues, he comprat dues llibretes, caldria haver dit n'he comprades dues. D'acord? Mireu, la tercera, demana 3 quilos de maduixes. Entre demanar i 3 quilos de maduixes està introduït per un numeral. Caldrà substituir-lo pel feble en, com havíem dit, perquè està introduït per un numeral. Demanen 3. I per últim, visiteu molts museus. Caldrà repetir molts altra vegada com passava en llibretes. Visiteu-ne molts. I per últim, el neutre. El complement directe neutre serà aquell que està introduït entre el verb i el complement per un demostratiu neutre, una oració substantiva que siga reduïble a això o amb la paraula tot. Quan el complement directe estiga representat per una d'aquestes tres, caldrà substituir pel pronom feble o. Aquest pronom feble o prendrà una forma si el verb comença o acaba en consonant o vocal. Vegem els exemples. Torna a so, com això és un demostratiu neutre, ho substituiríem per o, torna o. Ha dit això o ha dit, exactament igual. Revisa allò, revisa o conteu què us ha passat. Aquesta oració seria l'oració que seria reduïble a això, no? Podríem dir conteu això, i això se substituís per o. Sí? Bé, ja hem acabat l'explicació dels pronoms febles complement directe i per finalitzar, si has arribat fins ací, moltes gràcies per seguir el vídeo i si vols continuar millorant i vols preparar-te de manera gratuïta per als exàmens del C1 i C2 de la Junta, Escola Oficial d'Idiomes i CIACOVA, dona m'agrada al vídeo i no t'oblides de subscriure't per rebre les notificacions quan pugem nous vídeos. I si tens qüestions i llegim els comentaris. Fins el proper vídeo. Adeu!